exercici de rectes tangents. En concret, l'apartat A de l'exercici 4, exàmens de selectivitat juny 2020, sèrie 3. Aquest exercici ens dona una funció que està formada per un logaritme naperià i una fracció. I ens demana que trobem el punt x, y, on la recta tangent és horitzontal a aquesta funció. Que la recta tangent sigui horitzontal, què vol dir? Que el pendent és horitzontal. Per tant, si el pendent és horitzontal, és una línia horitzontal, vol dir que la derivada, el pendent ens el dona la derivada, si és horitzontal, no té pendent, per tant és igual a 0. Així doncs, pendent horitzontal, derivada igual a 0. Qui compleix que la derivada sigui igual a 0? La derivada igual a 0 existeix, o sigui, ens la dona un màxim, un mínim o un punt d'inflexió. Per tant, podríem tenir aquests tres casos. A més, l'exercici ens demana que després demostrem si es tracta d'un extrem relatiu o no. Llavors, primera informació ja la tenim. La recta tangent és horitzontal, per tant, el pendent, que és la m, ha de ser 0. I d'aquí podrem trobar quin és el punt que compleix. Som-hi! Això vol dir que hem d'anar a fer la derivada d'aquesta funció. Aquesta funció és el mateix que escriure-la com logaritme naperià de x entre x. Per tant, tenim una fracció. Anem a fer la derivada de la fracció. Què tenim? La derivada del de dalt, que és 1 partit per x, pel de baix sense derivar, menys el de dalt sense derivar, per la derivada del de baix, que és 1, entre el de baix al quadrat. Anem a arreglar això. La x se'n va amb la x perquè està multiplicant i dividint. Per tant, aquesta derivada ens queda com 1 menys logaritme naperià de x entre x al quadrat. I què ens demana? Que aquesta derivada, que és el pendent, és horitzontal, per tant és igual a 0. Per tant, el que tenim és x quadrat que està dividint passa a l'altre costat multiplicant. 0 per qualsevol cosa és 0. Per tant, ens quedarà 1 menys logaritme naperià de x és igual a 0. Això vol dir que logaritme naperià de x és igual a 1. Com traiem un logaritme naperià? Elevant a la e. És a dir, e elevat a logaritme naperià de x és igual a e elevat a 1. E elevat a un logaritme naperià se'n van, se simplifiquen i ens queda x igual e a la 1, que és e. Per tant, tenim la primera coordenada del punt. X és igual a e. Anem a trobar la y, perquè necessitem un punt complet que té dues coordenades. Si tenim la x, per trobar la y, l'única cosa que hem de fer és anar a la funció, substituir la x per el valor de e. I la funció és logaritme naperià de x entre x. Per tant, logaritme naperià de e entre e. Logaritme naperià de e ens dona 1. Per tant, 1 partit per e. O sigui que el punt és e a la 1 partit per e. Aquest és el punt que ens demanen, el punt on la recta tangent d'aquesta funció és horitzontal. Ara anem a veure si es tracta d'un màxim o un mínim. Si es tracta d'un màxim o un mínim, ho podem veure perquè si fem la segona derivada, per una banda ens haurà de donar negativa, si es tracta d'un màxim, ens haurà de donar positiva si es tracta d'un mínim. I si fos el cas de que la segona derivada ens surt 0, tindríem un punt d'inflexió. Per tant, anem a analitzar la segona derivada d'aquesta funció i la substituirem just en el punt x igual a e, per veure si es tracta de quin d'aquests tres casos es tracta. Aquesta és la funció derivada. Anem a derivar-la per segona vegada. Derivada del numerador. Això és 0 menys la derivada del logaritme naperià de x, que és 1 partit per x. Per tant, menys 1 partit per x. Per el de baix, el denominador, sense derivar. X al quadrat. Menys el numerador sense derivar per la derivada del de baix, 2x. I tot això dividit entre el de baix al quadrat, és a dir, x a la 4. Anem a simplificar una mica això per veure-ho bé.
Aquesta x se'n va amb el quadrat, per tant ens queda que això és igual a menys x. Aquest 2x multiplica l'1 i multiplica el logaritme neperià. Menys 1 per 2x, menys 2x. Menys i menys més, 2x pel logaritme neperià de x. I tot això està dividit entre x a la 4. Menys x menys 2x fan menys 3x. Com que tenim x en tots els tres termes que estan a la divisió, tant al numerador com al denominador, podem simplificar una x. Aquesta x se'n va amb aquesta x, se'n va amb una x aquí i ens en queden 3. Per tant, ens quedarà menys 3 més 2 pel logaritme neperià de x entre x a la 3. I ara el que ens interessa és veure si aquesta derivada és positiva o negativa. Per tant, un cop tenim la segona derivada, aquesta segona derivada l'hem de substituir en el punt x igual a e. És a dir, menys 3 més 2 per al logaritme neperià de e, que això és 1, entre e a la 3. És a dir, menys 3 més 2, que és menys 1, entre e a la 3. Recordem, el valor e és 2,7, és un número positiu. Per tant, negatiu entre positiu és negatiu. Si ens dona la segona derivada negativa, vol dir que estem en un màxim, és a dir, que el punt e, 1 partit per e, es tracta d'un màxim. Anem a fer un exercici d'integrals. En concret, l'apartat P, exercici 4, de l'examen de selectivitat juny 2020, sèrie 1. Aquest exercici ens demana que calculem l'àrea que es troba delimitada entre aquesta funció, que és la que ens dona inicialment, que de fet és logaritme neperià de x entre x, la recta vertical x igual a 1, l'altra recta x igual a 3 i l'eix d'abscisses. He dibuixat més o menys, he fet un esbós del que és aquesta funció, perquè la tinguem una mica al cap per veure quina és l'àrea que ens estan demanant. Fixem-nos que el logaritme, si fos un logaritme neperià, tendria a pujar fins a l'infinit. Com que es troba dividit entre x, de fet té com aquesta forma que provoca un màxim en aquest punt, que de fet l'hem hagut de trobar a l'apartat A, no és important, però es trobaria en... Hem trobat que era en el punt E, 1 partit per E, és a dir, quan la x val e hi ha un màxim, en el 2, per tant, realment aquesta funció té una mica així. Ens demanen que trobem... Podria fer una mica així. Que trobem quina és aquesta àrea delimitada entre aquesta funció x igual a 1, que es troba aquí, aquesta recta vertical, x igual a e, que seria 1, 2, doncs per aquí, just on es troba el màxim, i l'eix d'abscisses, és a dir, i igual a 0. Per tant, ens demanen que trobem aquesta àrea petita d'aquí. Recordem que per calcular una àrea necessitem, per una banda, la funció de la qual volem calcular la integral. Ja la tenim. Per altra banda, els dos punts d'inici i de final de la integral. També els tenim realment, aquest punt, 1, i aquest punt que és x igual a e. Per tant, no tenim massa res més a fer que la integral. Llavors, per calcular aquesta àrea, tindrem que és igual a la integral que va de 1 fins a e de la funció logaritme neperià de x, ho escriurem així, 1 partit per x, logaritme neperià de x, d dx. Fixem-nos, per fer aquesta integral ens podria resultar complicada, però realment fixem-nos que 1 partit per x és la derivada de logaritme neperià de x. Això vol dir que estem en una integral quasi immediata. Quasi immediata. Recordem que les quasi immediates, que estaven formades per una funció multiplicat per la seva derivada, llavors tenien com a solució, tenim 1
per u' d de x, la seva integral era el 1 a la n, aquí tindríem 1 a la n, per tant seria 1 a la n més 1 entre n més 1. Per tant, tenim la derivada de logaritme neperià de x, que és subpartit per x, la funció que és subpartit per x. Per tant, la integral és una integral que un cop hem determinat, això és immediata, que seria logaritme neperià de x, tot això elevat a n més 1, com que està elevat a 1, seria elevat a 2, dividit entre 2. I entre quins dos punts? Entre el punt E i el punt 1. Per tant, ja tenim quina és la integral. Per tant, l'àrea, l'únic que hem de fer és substituir per E i per 1. Per tant, tindrem logaritme neperià de E elevat a 2 entre 2 menys logaritme neperià de 1 al quadrat entre 2. Logaritme neperià de E dona 1. Per tant, tenim 1 al quadrat, que és 1 entre 2. Logaritme neperià de 1 ens dona 0. Per tant, aquest terme se'n va. Així doncs, la integral que ens estan demanant és 1 mig d'unitats quadrades. Recordem que l'àrea són unitats quadrades. Com que no sabem si centímetres, decímetres, mil·límetres o quines unitats, hem de posar la 1 de les unitats, les que vulgueu, però elevades al quadrat.